crec que hem vist un partit interessant, un partit amb alternàncies, un primer quart que hem estat començant molt encertats. Després Unicaja ens ha dominat, nosaltres hem començat a fallar lògicament. El segon quart ha sigut d'ells i la tendència semblava que canviava, però després del segon temps ens hem refet i jo crec que el factor de dominar la cistella ha sigut definitiu al marcador, perquè hem pogut tirar quasi 20 tirs més que ells i ens ha donat segones oportunitats, no? Jo, a part que això fa mella al final des del punt de vista psicològic a l'equip defensiu, no? Aquests 13 rebots a la segona part també i 23 rebots ofensius totals. A base de perseverar, nosaltres hem tingut això molt bo. Hem sabut també jugar amb aquesta situació, vull dir, estem habituats als 5 primers partits de Lliga a jugar amb el partit igualat. Hem tornat a agafar 9 punts a manca de 5 o 6 minuts i semblava que el rival ens ha posat, em sembla que 4 o 5 punts, però hem estat bé al final, hem estat encertats, hem continuat allà a buscar les nostres opcions i jo crec que hem fet més mèrit segurament davant d'un rival que ha jugat bé. Vull dir, no hem trobat un rival que ens hagi donat massa cosa, vull dir, hem tingut un rival encertat, un rival que ha lluitat molt, ha jugat físic a nivell d'Eurolliga, però l'equip, el meu equip també ha estat bé i bueno, hem arribat al final davant de la nostra gent i hem pogut poder guanyar aquest segon partit seguit. Hola Salva, Carlota Alegre de Radio Nacional en castellano. Sí. ¿Cuál es tu análisis del partido y cómo has visto al Unicaja, al rival? Mira, al rival lo he visto bien. Lo he visto seguramente un poco cansado al final, lógicamente. Falta de efectivos en alguna posición, pues lo han notado, sobre todo en el tramo final. Pero durante el juego lo he visto con dinámica de Euroliga, venía una buena inercia. Lo que pasa es que nosotros hemos tenido un inicio muy bueno. Un inicio ahí, un primer cuarto o seis primeros minutos ahí, pues un gran acierto, ¿no? Y 30 puntos en la primera parte, pues nos han hecho coger una ventaja que después hemos sabido aguantar en ese segundo cuarto, que el Unicaja ha estado mejor que nosotros, ¿no? Hemos empezado a fallar y se ha apretado el marcador. Pero ellos tampoco han tenido márgenes. Globalmente hemos estado el 90% del partido por arriba en el marcador nosotros. Con lo cual al final pues hemos aguantado la reunión final a falta de 3 minutos y yo creo que hemos conseguido la victoria de forma merecida ante un muy buen rival. Hola, Salva. Preguntar-te per l'estat de forma de Goran Sutton i després també comentar-te quin és el sostre d'aquest equip. Bueno, Goran Sutton pues, està lesionat, bàsicament. Però és que no sóc metge, no. O sigui, et dic que tiene el quinto... No, té un problema que pensaven que passava... Té un problema i que pensaven que anirien subvaltant i han tingut fins a l'últim moment, s'ha caigut de la convocatòria perquè no podia, deia que li feia mal. Bueno, esperem que no sigui res greu, però no en sapiu capaços, és algo que ve arrossegant i que al final se li ha greujat el tema a la part del genoll. No em digueu dir que tiene exactament, però vamos, en principi no és que sigui trencat per 8 setmanes ni coses d'aquestes, però tampoc estem segurs que d'aquí 3 dies ja estigui recuperat. Pensàvem que estava, però la setmana no l'ha fet neta i al final pues, no ha pogut. En principi, res greu. I l'altra pregunta, perdona? El sostre. Bueno, el sostre pues, portem 6 partits de Lliga, hem guanyat 4, hem perdut 2. El que hem fet és competir 6 partits, que això és el que volem, i pues, seguir treballant. Estaven jugant bé fora, aquí a casa vam jugar un bé i un altre fluixets i volien també fer un bon partit aquí a casa, no? per tot, no? Per nosaltres i per l'afició. Sobre l'objectiu d'això ja ho hem parlat, amb la qual cosa ara tampoc el que no farem
és canviar d'això. Estem en bona dinàmica, tenim alguns jugadors en bona forma i estem competint. El que aspirem a la setmana que ve és pues, intentar fer el mateix. No es marquem més enllà. Sí, Salva, Ernest Macià, Catalunya Ràdio. La setmana passada preguntava el mateix, que contra els grans esteu rendint molt bé, i tu em deies, sí, però la setmana que ve l'Unicaja vindrà a fer un partit aquí a no deixar-nos córrer, poques possessions i tal. Em tires a la cara ara, clar. No, però per què? No, que vaig dir que seria un partit de postpunts i així. No, però vull dir que heu estat... Vaja, sí, ho has dit, vull dir que heu estat capaços, diguem-ne, de revertir-ho, de portar-lo al vostre terreny, entre altres coses també perquè heu tornat aquells partits d'abans en què tiràveu molt de 3, més que de 2, i avui ha passat també. Bueno, hem començat jugant com volem. No, bueno, a més, clar, volem jugar ràpid i ficar, això és el que volem. Això ho hem aconseguit en 5 minuts. Després hem intentat ja jugar a un altre nivell, ells s'han posat molt bé les piles, han estat encertats, i el segon quart, doncs, amb aquest desencert que hem tingut, hem ficat dues cistelles pues, de, pràcticament de sort i, però la resta ha sigut sequia i la segona part jo crec que el rebot d'atac ens ha permès seguir insistint amb la part, clar, allà dintre voler fer cistelles i hem fet 18 cistelles ells tenen gent que defensa molt bé la zona, gent intimidadora i nosaltres el que hem fet molt bé és tenir segones oportunitats i terceres i quartes oportunitats i això al final aquests 41 triples no és que vulguin sempre tirar 41, però és la base d'agafar 23 rebots d'atac i és una de les armes que tenim com a equip, no? I jo crec que ens dona, així com el dia, per exemple, l'últim que vam jugar aquí, vam patir el rebot i vam perdre pel rebot. Vam perdre, o sigui, vam morir amb el que estem parlant al revés. Vull dir, ens van dominar i es van fer seguir uns tirs i es van ficar de 3. Pues avui hem sigut nosaltres que hem pogut, a base de reiteració, perquè hem començat bé, però després ja la resta, si traiem aquests 6 inicials, de 6, que jo crec que porten 6 a 6, o sigui que hasta 41, és un percentatge de base de tirar i tirar, alguns no bons, però de tenir segones opcions i castigar el seu rebot. Ells també són molt bons aquí, però avui la batalla aquesta l'hem guanyat nosaltres. Ells són bons, són a la Lliga i històricament és un dels seus punts forts, però avui hem estat millor nosaltres i repeteixo aquesta aposta, que al final era vital, aquesta diferència de rebuts ha sigut definitiva. Hola Salva, aquí, enhorabona per la victòria. Heu jugat ja contra el Madrid, el Barça, l'Unicaja. Tu pensaves que podríeu guanyar 2 d'aquests 3 partits? Bueno, acostumo a fer masses comptes, perquè si un comença allà assegut, no? Tranquil, i comença a fer vaticinis, doncs home, pues, si jugues contra Unicaja, o sigui, els d'Euroliga i 3 que van anar a jugar al playoff l'any passat, i bueno, pues, pues, no, deprimeixes a vegades, diguem, no? La que no es pot caer, i ja, però és que el bàsquet, també saps que el bàsquet no es pot mirar així. Ni al revés. No, es que ahora tenemos un calendario de fantástico porque nos viene X, el Tenerife, vamos, Murcia, viene no sé qué, y entonces ahí sumaremos 6. No, es que això al final està demostrat que no porten lloc. No? És jugar cada partit com a tope i després el teu rendiment el marquen. És cert que amb els grans tens menys possibilitats, vull dir que encara que juguen bé, com jugar a Canadà, a vegades perds. Però el teu objectiu té que ser jugar bé cada partit. A vegades es pot, a vegades no es pot. Ni ara sóc, però després a casa també podem fer aquesta lectura, podria ara posar-me ràpidament. Es ve Unicaja, el següent es ve Caja Laboral, després crec que ve Gran Canària, tots, els de playoff de l'any passat, tots. I no sé si ve després Bilbao, Tenerife o alguna cosa així. Bueno, no es pot mirar així. Anem partit a partit i el calendari pues, portarà això i l'estat de forma al final fa les victòries o no, és a dir, en ratxes, els jugadors també estan més bé, altres malament, l'important és mantenir una línia bona, un camí el més recte possible i no mirar massa els rivals. El que hem pogut demostrar és que podem guanyar els altres, però tampoc es posarem massa pressió ara dient, no, bé, com hem guanyat el Barça, el Madrid, o hem guanyat el Barça, i els d'arriba los tuteamos, ara estamos a ese nivel, entonces
Lo otro, no es volen posar massa pressió també en aquest sentit. És a dir, ara anem a Camp de l'Andorra, el segon partit que es va guanyar en claretat a la Lliga Catalana. Vull dir que hi ha casa seva que ve amb moral i ve de guanyar dos partits amb equips de dalt, no? A casa amb Caja Laboral i Gran Canària. Vull dir que pues això és el que hi ha a la Lliga nostra. Vull dir, serà difícil aquest, l'altre, quan no venga. Ara, hores d'ara, tenir 4-2 per nosaltres és bo, però portem 6 jornades. Hola, Salva. Dues qüestions. Arrel del que deia el company, et preguntava si t'està sorprenent aquest inici de la penya aquesta temporada o si ja t'esperaves tot el que esteu sumant i esteu aconseguint. I preguntar-te per si Tafa Sabaner va fer un partidàs al Palau, avui segueix aquesta línia, i aquesta setmana diu que el més segur que aquesta sigui la seva darrera temporada en actiu, que potser que es retiri al final d'aquesta temporada. No sé si creus que encara li queda corda per estona, si ell volgués. Bueno, sorprès per la temporada no estic. Els marcadors, el treball que portes és el que et diu com estàs, i ara portem 4 guanyats i 2 perduts, i hem treballat els 6 partits per guanyar o per perdre, però hem treballat bé. I després, en el cas del Sitafa, doncs, jo crec que es va parlar la setmana anterior del Barça i segurament es va alliberar o alguna cosa així. Ara me jubilo ja. Entonces, i bueno, pues, el tio ha trobat ara un moment que fins i tot ha fet un triple avui, la primera vegada de la seva carrera. Vull dir, ja, ara ja. Però tampoc li diguem massa perquè si no, sí, ara no recordem massa que és que es té que retirar. Perquè això ja sabem que s'ha estat de forma lleita, també ho sap. Vull dir, ara es troba bé, es troba amb confiança, amb moral i bueno, pues, que dure. També sabem que això no serà durant un temps, però bueno, que li quiti lo bailado a ell, a nosaltres també, i serveix com a pas previ perquè altres jugadors també, com el Nacho, que ha jugat bé avui, no? I es vagi integrant i puguem ser més consistents o estar preparats per moments menys fàcils. No? I tenen la baixada de Sutton i bueno, pues, els altres, tant el Nacho com l'Àlex, han jugat un molt bon partit, no? Pues això és bo per nosaltres. Última pregunta. Sí, sobre el dia que som, has tingut temps d'anar a votar aquest matí? Sí, sí. Sí, he anat a votar, sí. Vinga, gràcies.